No sé, type shit. Puc samplear el vídeo, bro? Manresa, veus? Aquí, Manresa. Bien, des d'aquí d'Emergent. Estudi Ocupa. Des Per d'aquí què tens el d'Emergent. microbot? Estudi Ocupa. Perquè sóc el Prime. No, de fet... Jo sóc el Prime, bro. S'escolta millor el que tinc. Sóc el Sobirana Prime. Ta mare t'ha salvat un futur dolent, t'encanta l'estudi, bro. Estudi Ocupa. No només anem a produir, sinó anem a ensenyar artistes, bro. Estudi Ocupa. Visca l'Alefa, bro. Que real, bro. Som el senyor Pipi Parells, Estem? bro. On estem? La pali absoluta, bro. Estem a Martopell. Estem a Martorell, en espera al ferrocarril que ens porta cap a Manresa. Quina hora és? Hora que vingui una lesbiana i entri en el plano èpicament. Un aplaudiment per la lesbiana. Espera, Estàs bé? Tot bé? Com et va la vida? Com et tracta? Ressaca? estem amb la Pali. The Fucking Gang, macarronizados, ara cobren per concerts i ja no molen. Anirem a Manresa a l'estudi del Mario. Per sort ens ha cobrat poc aquest cop. Sí. Està chill, perquè 100 som pavos, mig col·legues. 150 només. La sessió jo crec que està prou bé, no? Sí, Per de fet, uns sí, artistes crec. d'aquest calibre. Sí. Qui és el Mario? Qui és el Mario? Qui és el Mario? AKA MJ34786867. Per què ens interessa el Mario? Perquè és artista de Fucking Gang, De i The tenen molts Fucking números, Gang. són molt Ja està. famosos. The Canta Fucking Gang. molt bé. Molt bé. Ara ficarem un tema de Una The Fucking cançó, Gang. l'agraïm des de com Semen! Semen! Bien! Pitus! Bien! Pitus! Bien! Semen! Bien! Pitus! Espero que us hagi agradat. Que guapo estava el tema, tio. Tu, la cançó, l'agraïm des de com Semen! Semen! I anirem a l'estudi del Mario. Ara, anem cap allà. Yeah. The Fucking Gang té dos productors, bro. Un és el Martí, Guiro Brunet, i l'altre és el Mario. Nosaltres quedarem amb el Mario. El Martí no sap que hem vingut, però ara ho sabrà. T'explico la història. Aquí el meu col·legui, el Mata, tenia un estudi en el qual anava a gravar i a rapear. Però què ha passat, bro? Va haver-hi un dia, bro, Ah, mare, va aparèixer i el va pillar. fent una mica de baguai, va. I no tinc estudi, bro. El Mata anirà a ocupar altres estudis. Us hem dit, ei, anem a saludar el Martí Guiro Brunet. És el primer estudi de The Fucking Gang. És el primer, bro. Bueno, és un dels dos. Bro, tinc ganes de follar, bro, però ninguna noia em dona bola, bro. Ojalà hi hagués alguna forma de... loco. Mira. Què? Una samarreta blanca? No! Què? Wow! Vols dir? Ja? Sí, bro, vull follar. Posem-vos aquesta cami, bro. Uau, a sobre quant dius que costa? 10 pavos. 10 pavos per follar? 10 Quina pavos. ganga! Casa el Martí Giró. Cap a la direcció de... Com cap a mi casa, bro, cap a mi casa. Vale, tu, pues anem cap a Vale. Te pilla això. Vale, ara estem a casa del Mario. No ens ha deixat entrar, però bueno, és igual. Entrarem igualment, vale? Està tot tirat, està tot fent merda, bro. I doncs res, passem, bro. Ei, Mario! Ei, què dius, tio? Tot bé? Ei, WhatsApp. Aquesta és la meva habitació, brothers. Benvinguts tots. Què us fa ser The Fucking Gang, bro? Parlar de semen, bro. Parlar de semen. Doncs anem a l'EFOSEA una mica, no? Sí, bro, farem uns ritmos aquí, bro. I le meteremos, ¿no? Anem a fer la party. Hem triat aquest sample. Llavors, d'aquest sample, El samplearem. o sigui, d'aquesta cançó traurem un beat. Baixa-li, bro. He pujat, Va, baix, mola. I pillar aquest, bro. Aquest i aquest. Mola, Això, el sample s'ha convertit en això. Que guapo està, bro. Això està guapo, sí. Mola, bro, sí. Algo així, tranquil·lo. Sí, jo havia pensat així en percussiones més xilendrines, més lofi, saps? WhatsApp!
Quina xaca més chill, no, germà? Quina xaca més chill, no? Bro, me la vaig pillar fa poc pel pit. Que locura. Bueno, estem aquí amb Maite, a.k.a. el rei de les mates, a.k.a. Roger, a.k.a. Blanqui Blanco, a.k.a. DJ Música, Roger Programador, a.k.a. Blanqui. Yo! Què passa, materos? Estem avui amb Blanqui Blanco. Després de Martí Giró Brunet, MJ3467420, tenim el Roger, que també és un membre de l'EFA i creiem que ho fa... Semen! És veritat, és el de l'EFA. Si no fos el de l'EFA, segurament no diria això. Semen! Vale, preguntes importants. Què és l'esfera? Mario, què és l'esfera? Què és l'esfera.cat? Les altres esferes, bro, les altres esferes, tete. L'esfera al centre cívic. Mola bastant. Vale, cançó de l'EFA preferida, bro. Fa, tete, no ha sortit encara. Attention, attention. Track, bro, track. Estudio Ocupa, #1, primer capítol amb le fucking gang. No vull ser un superhead, no sóc un souvenir. Lletres amb bona així, escrivint sobre pòstits. Si no tens res a bo, dir millor. Si no tens res a bo, dir millor. Milions de clics, però ningú fa un clic. Puta sortix com a l'Spike, estic blog com el bloc. Sai, saps que menteixo si dic que fumo poco. No t'hi si algú amb mi estic loco. Això de fumar mai, juro no pararé mai. Puta, no m'esforço en res si no em surt first try. En el trec d'aquesta merda fins que estigui gordo com a l'Ibai. Ok. Brawl Stars em va salvar la vida. Ai, veig el mòbil, anem a fer negocis. Estem amb els pares, són els meus socis. Petrificats com un puto fòssil. Estem fumats, nen, no es anem dòcils. Estem enamorats del sistema oci. Gràcies al Pegue que ens prepara els monxis. Gràcies a l'Agus que ens dona for free. La pàl·lida la batallo com un rocky. Si no tens res a bo, dir millor. Si no tens res a bo, dir millor. Milions de clics, però ningú fa un clic. Yo, estem a una casa Ocupa jugant al Brawl Stars. Estem descobrint el mapa com el Robert a Mart. Ens estem fumant la matèria fosca. Sempre mengem caca com les mosques. Jugant al Brawl Stars amb el Teti i el Mata a Molins. Jo confio en ells són els meus prims. Tu fas masses preguntes com un esfinx. Estic amb el Seat, puta sipi lim. Que bona.